Hola, bona nit. Bé, esta moció bàsicament el que ve a demanar és que declarem Burjassot lliure dels jocs sexistes, que a més en la data en la que estem només en obrir un catàleg de Nadal de xoguets podem veure com fins i tot en alguns comerços estan classificats entre rosa i blau, com si les xiquetes tingueren que jugar a allò que està en la secció rosa i els xiquets tingueren que jugar només en allò que està en la secció blava. Nosaltres pensem pensem no, de fet està demostrat científicament, no? Que el joc és una eina d'aprenentatge molt potent. El joc ajuda a configurar el caràcter, el coneixement i els valors de les persones, de les personetes que estem educant, i per tant creguem que hauríem de treballar en una societat en què els xiquets i les xiquetes pogueren jugar a allò que els agrada segons els seus gustos, allò que els permeta ser lliures jugant, perquè al final el que fa que el joc sigui una eina d'aprenentatge és que sigui un joc lliure i no dirigit per les persones majors que eduquen a aquestes persones. Per tant, la nostra proposta bàsicament és això, no? Permetre o fer tot allò que estigui en les nostres mans per a que les xiquetes puguen jugar al que vulguin, si els agrada jugar en cotxes, que juguen en cotxes, i els xiquets facin exactament igual, i si els agrada jugar en nines, que puguen jugar en nines. De fet, en Espai Dona tots els anys se fa una campanya que aquest any també farem, i de fet el dissabte a les 6 de la vesprada en Casa de Cultura n'hi ha una activitat infantil precisament per a treballar aquesta campanya. El títol de la campanya és Deixa'm jugar, deixa'm ser, relacionant aquest joc en el desenvolupament de la personalitat dels xiquets i les xiquetes, i els acords que proposem al ple és manifestar el compromís d'aquest Ajuntament amb l'educació igualitària, declarar el poble compromès amb els principis del joc lliure d'estereotips i promotor del joc no sexista, que aquest principi estigui present a l'hora de promoure accions lúdiques dirigides als menuts i les menudes en el municipi, reiterar el suport de l'Ajuntament a la campanya d'Espai Dona Deixa'm jugar i deixa'm ser, i per últim publicitar aquests acords en tots els mitjans públics que a l'abast de l'Ajuntament i fer arribar aquesta moció a les tendes de xoguers del municipi de Burjassot.